Y había una vegada una princesa amb els cabells llargs i daurats, els ulls blaus i brillants i un vestit preciós de color rosa. Un dia va decidir fer un viatge molt llarg i va agafar l'autobús per anar fins a l'aeroport. Quan va arribar allà va agafar un avió per anar-se molt lluny. El viatge va durar moltes hores i quan va baixar va anar en l'autobús una altra vegada fins a l'hotel. Al dia següent es va aixecar molt d'hora per anar a banyar-se a la platja i prendre el sol. Un dia, però, va decidir fer una excursió per veure els volcans famosos. Va agafar l'autobús i va anar al bosc. Allà va estar passejant, contemplant els volcans enormes que tenien un gran forat a dalt. I quan es va fer una mica fosc, va tornar a l'hotel a descansar fins que van acabar les seves vacances.